has traído, mas la patria no la hemos aún perdido. Nuestra patria está hoy ante Madrid, mas la patria no la hemos aún perdido. Nuestra patria está hoy ante Madrid. Abans de res, doncs, voldria saludar els nostres convidats. Avui aquesta conferència, que com veieu aquí a la paret, doncs, projectat, es diu de l'Andreu Castells, del CIPDIM, Brigades Internacionals i Memòria Històrica. Serà a càrrec d'Esteve Arreu Aigual, doctor en Història, i Maria Lourdes Prades, Artigas, doctora en Història i directora de la Biblioteca del Pavelló de la República de la UB. Bé, avui el Museu d'Història recorda la figura de l'impressor, editor, historiador i arxiver Andreu Castells i Peig. Va néixer a Sabadell el 29 d'octubre del 1918 i va morir el 16 de gener de 1987. En el seu 35è aniversari de la seva mort, i avui se'n remarca el seu paper pioner en l'estudi de les brigades internacionals durant la Guerra Civil Espanyola. Andreu Castells va ser mobilitzat quan tenia 19 anys. Va anar a lluitar amb l'exèrcit republicà a diversos fronts de guerra i va acabar enquadrat en una companyia de les brigades internacionals. Acabada la guerra, i després de més de 30 anys de recopilació de dades i d'investigació, en contacte amb altres brigadistes, l'any 1974 va aconseguir publicar la primera obra dedicada al seu estudi, Les Brigadas Internacionales de la Guerra d'Espanya, editada per l'editorial Ariel, encara amb el dictador viu. L'obra es va convertir en un referent per la historiografia d'aquella època i fins a l'actualitat. Per parlar de la seva obra i de l'estat actual dels estudis sobre les brigades internacionals, s'ha convidat a les dues persones que us he presentat, Esteve Arreu i a Maria Lourdes Prades, doctora en Història, com he comentat, i també una de les responsables del CIPDIM, Sistema d'Informació Digital sobre les Brigades Internacionals, una web de la Universitat de Barcelona que tracta de la recuperació de la memòria històrica de les brigades internacionals. Abans de donar-vos la paraula, deixeu-me dir, però, que l'Andreu Castells és un home profundament polifacètic i en totes aquestes facetes, bàsicament, autodidacta. L'historiador Castells neix amb el llibre L'Art Sabadellenc, de 856 pàgines, publicat en fascicles entre els anys 1960 i 1966, però abans Castells ja havia estat pintor, vinculat al món de l'art, promotor i també dissenyador gràfic, i finalment historiador i encara arxiver. El 1974, com ja he comentat, publicà Les Brigades Internacionales de la Guerra d'Espanya, a l'editorial Ariel. El 1975 publica el primer fascicle del que serà la seva obra magna, Sabadell informa de l'oposició. L'any 1979 publica el darrer volum. Peces claus de la seva obra són les evidències verbals i la recopilació arxivística detallada, una obra singular a tot Catalunya. El factor vivencial és essencial en els seus estudis, pintor, brigadista de les guerres i necessitat ell mateix de revisar la història de l'oposició. I sense més, doncs, dono pas a la Moltes gràcies. Bé, bona tarda a tothom i gràcies per haver vingut en un dia que hi ha moltes altres coses. Bé, a mi em tocarà parlar de l'Andreu Castells, un jove que va haver d'anar a la guerra, dels contactes que va fer amb els brigadistes internacionals a l'haver estat destinat precisament com a soldat en una d'aquestes brigades internacionals, i el que el van fascinar aquests brigadistes fins a convertir-lo en una persona dedicada durant molt temps a recopilar informació sobre el paper que van tenir aquests voluntaris estrangers en la Guerra Civil Espanyola, de la qual en va sortir el llibre que teniu aquí al davant. Bé, l'Andreu Castells, jove l'any 1936, havia nascut l'any 1919, va ser mobilitzat per l'exèrcit republicà primers de gener de l'any 1938, concretament el dia 3.
Com a soldat mobilitzat va haver de fer un període de preinstrucció aquí a Sabadell, que el va fer al bosc de Can Feu, i després en un camp específic d'instrucció a Castelldefels. Aquesta preparació militar durava poc perquè abans d'acabar el mes de gener, és a dir, abans d'haver transcorregut un mes, va ser enviat ja al front, concretament al front d'Aragó, integrat a la divisió 45, anomenada també Divisió Internacional, que estava formada per dues brigades, la 12 i la 13, i una anomenada Agrupació de Reserva. Bé, com a soldat d'aquesta brigada va ser enviat inicialment al front d'Extremadura i després al front de la Manxa. Bé, aquestes unitats estaven formades fonamentalment per voluntaris estrangers de diferents països i en el seu cas la majoria eren de països de l'Europa central i de l'est. Concretament, la seva brigada era comandada per un comunista polonès d'origen jueu, en Wacek Komar. Posteriorment va passar per altres fronts, va estar en el front de Llevant i a l'entorn de Morella, coincidint amb els soldats que es van retirar del front de Terol. Després va estar també a la zona del sud de Castelló i finalment a diferents pobles de la província de València. Bé, en Andreu Castells, de complexió poc atlètica, podríem dir, va ser destinat a una companyia de transmissions, però per fer unes feines poc adients a la seva complexió. En els seus memoràndums explica que es va fer un far de carregar voluminoses bobines de cable per estendre sistemes de comunicacions i anar amunt i avall amb aquestes bobines que pesaven moltíssim i a més ho havien de fer de nit i per camins força dolents. Però, evidentment, ja vam veure que no estava fet per aquest tipus de feina i al cap d'un temps, al maig del 38, el van destinar a oficines. Va estar destinat a l'oficina de pagadoria d'Estat Major i ja pràcticament fins al final de la guerra va tenir aquest destí. Va estar durant 15 mesos al front fins que es va produir la retirada de València el dia 29 de març de 1939, és a dir, pràcticament 2 dies abans que s'acabés definitivament la guerra. Per tant, doncs, van ser a l'entorn de 15 mesos a la guerra. En aquest període, Andreu Castells va mantenir una estreta correspondència amb companys seus de la rereguarda, principalment noies, perquè de nois pràcticament no n'hi quedaven, i amb altres companys que, com ell, van haver d'anar al front. Una correspondència que es conserva i que és força interessant. A més, durant aquest període, tot i les dificultats que comportava la guerra, va tenir temps per llegir molt i alhora es va dedicar també a pintar i fer dibuixos, una de les seves aficions importants i una també de les seves vocacions artístiques. Segons l'Andreu Castells, al mig de les desgràcies i misèries que va contemplar al front, va considerar aquests 15 mesos com una experiència molt positiva el contacte directe que va mantenir amb els brigadistes internacionals, a molts dels quals els va fer classes de castellà. Des de bon començament va mantenir una estreta amistat amb el cap de la brigada, l'esmentat Wacek Komar,
També amb els caps de transmissió, Mirko Horvath i el seu ajudant Ivan Baban, i amb un altre company també d'aquests dos, Blajoli Milinic, que eren, diguem-ne, també d'origen eslau, eren procedents de l'antiga Iugoslàvia. Bé, l'Andreu, des d'un primer moment, va quedar fascinat per la presència en la Guerra d'Espanya de gent de l'Europa central i de l'Europa de l'Est, tots més grans que ell era, evidentment, molt jove en aquell moment, que, a més, havien passat per experiències bèl·liques anteriors, alguns eren ja veterans de la Primera Guerra Mundial i altres havien tingut importants experiències de caràcter revolucionari en els seus països d'origen, ja que molts pertanyien al Partit Comunista. Unes persones que van venir a lluitar o a continuar aquesta lluita en un país llunyà, per tant, li semblava una cosa bastant extraordinària. A l'Estat Major va mantenir també una estreta amistat amb un tinent eslovac, l'Arnos Verbicka, i recorda en aquest seu memoràndum que quan l'octubre de 1938 hi va haver la retirada de les brigades internacionals de la Guerra Civil, es va fer un acte molt emotiu de comiat. En aquell moment, l'Andreu Castells, com també recorden en aquestes memòries de guerra que va escriure, es preguntava què seria de cadascun d'aquests brigadistes amb els quals va tenir contactes. Aquests contactes amb gent de diversos països que van venir a Espanya a lluitar per uns ideals semblants als seus, tot i que l'Andreu Castells combinava la seva ideologia esquerrana amb un profund escepticisme per la política, va ser un dels elements que el van portar a emprendre aquest treball de recopilació d'informació sobre les brigades internacionals i els brigadistes que van venir aquí. Després de la guerra, el paper de les brigades internacionals, com moltes altres coses, van quedar silenciades. Es van publicar algunes coses, però amb altres finalitats, intentant allò contrastar les crítiques que hi havia hagut a la presència d'italians en la Guerra Civil Espanyola al servei de l'exèrcit franquista, per dir, no, si també els altres van tenir també ajudes externes, o sigui, més amb una finalitat política que altra cosa, però Andreu va mantenir en la memòria aquesta experiència de guerra. Precisament, ja durant la guerra i en les hores lliures que tenia a l'oficina, va començar a recopilar dades dels seus companys brigadistes i va elaborar un important material fotogràfic i un nombre important de fitxes sobre dades d'aquests brigadistes. Una part d'aquest material, especialment el material fotogràfic, es va perdre o el va perdre en el procés de desbandada o de la desbandada de València. Al setembre de 1939, tenint en compte que l'Andreu Castells va ser avalat al final de la guerra i es va lliurar d'anar a parar en un camp de concentració i que, a més, en ser fill de vídua, es va lliurar de tornar a fer el servei militar, cal tenir en compte que després de la guerra tots els joves de les lleves de 1936 i 1941 no n'havien tingut prou en anar a la guerra, que com que no havien fet el servei militar abans de la guerra, els van fer el servei militar, tots durant 2 anys i els més joves durant 4. O sigui que l'Andreu Castells
es va lliurar d'anar a fer la mili després de la guerra en ser fill de vídua. Cal tenir en compte que si abans de la guerra i després de la guerra els fills de vídua es lliuraven d'anar a fer el servei militar, o bé els que tenien estudis i podien demanar pròrrogues per estudis també, durant la guerra això no va funcionar. És a dir, tothom va anar a la guerra, fos fill de vídua o no, o estés estudiant o no. Per tant, això es va recuperar posteriorment, una cosa o altra. És a dir, malgrat haver de fer o tornar a fer el servei militar, alguns van poder lliurar-se. Bé, doncs repeteixo, el setembre del 39 va començar a posar en ordre la documentació que havia recollit durant la guerra i que no havia perdut, i durant els més de 30 anys següents va estar treballant en l'ampliació d'aquelles primeres dades inicials que havia recopilat durant la guerra. En principi, sense cap intenció de fer un llibre, sinó simplement per curiositat. Paral·lelament, durant aquests anys, va anar a comprar llibres sobre la Guerra Civil Espanyola, va anar llegint molt, ja s'ha parlat abans que l'Andreu era fonamentalment un autodidacta. Alguns d'aquests llibres no els podia aconseguir aquí a Espanya perquè estaven prohibits, els havia de comprar a l'estranger, ja fos fent viatges ell personalment a l'estranger o a través d'amics que podia tenir fora. I a partir ja de començament dels 60, la major part de llibres que va anar comprant sobre temes de la guerra eren ja llibres molt especialitzats en el tema de les brigades internacionals que s'anaven publicant principalment fora d'Espanya, molts dels quals també havia de rebre de manera més o menys clandestina i fins i tot va muntar una petita estafeta de correus a Perpinyà on li anaven a parar els llibres i llavors de tant en tant algú els hi portava de Perpinyà o els anava a buscar ell mateix. Amb els llibres, evidentment, no en va tenir prou i va dedicar-se o va començar a ampliar els seus coneixements sobre el tema de la Guerra Civil i sobre el tema de les brigades en diverses biblioteques i hemeroteques públiques de Barcelona, però també va fer diversos viatges a París per consultar algunes d'aquestes biblioteques i, a partir de les dades que anava recopilant, va elaborar dos amplis fitxers amb noms i dades de brigadistes significatius i sobre esdeveniments i llocs de la Guerra Civil en presència dels brigadistes. A mitjans de la dècada de 1960, de tot aquest treball de recerca, o a partir de tot aquest treball de recerca, va redactar una primera versió del que podia ser un llibre potencial, és a dir, d'aquella idea inicial de fer-ho per curiositat a poder plasmar la feina en un llibre, en el qual, diguem-ne, començava a ordenar la informació recopilada i un cop enllestida aquesta primera versió la va oferir a dues editorials franceses per publicar-la, però la van rebutjar. I fins i tot després la va rebutjar una editorial especialitzada, diguem-ne, en publicar obres relacionades amb la Guerra Civil i la tradició esquerranosa espanyola, com fou el Ruedo Ibérico. És a dir, dues editorials franceses la van rebutjar, però el Ruedo Ibérico també. O sigui que el periple començava a presentar una sèrie de dificultats. Cap a finals de la dècada de 1960 va entrar en contacte amb Arthur Gerard London i va poder consultar la biblioteca privada de l'Arthur London,
amb qui va tenir, a més, una llarga correspondència personal durant els anys següents, i va poder consultar també la biblioteca d'un brigadista polonès d'origen jueu, Maciej Techniczek, i durant aquests anys es va posar en contacte amb diverses associacions d'antics brigadistes de França, Polònia, Txecoslovàquia, Iugoslàvia i els Estats Units per obtenir més documentació, fotografies i per poder accedir a alguns fons documentals d'aquestes associacions. Amb aquesta ampliació d'informació va millorar la primera versió que havia estat presentada inicialment a diverses editorials franceses amb l'intenció de fer més mèrits, diguem-ne, per poder aconseguir que aquesta obra fos publicada. A finals de la dècada de 1960, l'Andreu Castells va conèixer l'historiador Josep Fontana. Això es va produir en un fet que va tenir lloc aquí a Sabadell. La Fundació Bosch i Cardellac va organitzar l'any 72, si no recordo malament, un curs d'història de Sabadell en què vam participar alguns estudiants d'història que acabàvem la carrera i que havíem començat a fer uns primers treballs de recerca, i el Josep Fontana va venir a fer la conferència de Cluenda, i una mica nosaltres ja havíem posat en contacte el Fontana, que era professor nostre, amb l'Andreu Castells. L'Andreu va mostrar el treball que aquesta segona versió al Fontana, va parlar diverses vegades amb ell, i el Fontana va considerar que el treball era interessant. Que el Fontana li digués que el treball era interessant és un punt molt a favor. El Fontana en aquella època tenia relacions amb l'editorial Ariel i li va dir que el presentés a l'editorial Ariel per veure si els interessava publicar-la, cosa que va fer un cop enllestida i revisada una nova vegada. Així doncs, l'Andreu Castells va oferir el llibre a l'editorial Ariel. L'editorial Ariel la va veure amb bons ulls, però li va comentar a l'Andreu que en aquella època no era fàcil publicar una obra sobre aquest tema. Evidentment estàvem encara en ple franquisme. I va quedar una mica desanimat l'Andreu, perquè no li van dir la publicarem, sinó van dir és interessant i es podria publicar, però esclar, això és una mena de nebulosa que no va enlloc. L'Andreu Castells, després de presentar l'obra d'Ariel, va comunicar-li a l'Arthur London que havia escrit aquesta segona versió, que l'havia presentat a l'editorial espanyola, però li va comentar també, li diu explícitament que no és segur que li publiqui. Vistes aquestes perspectives una mica poc clares, l'Andreu va fer sondejos a través de diversos companys amb algunes editorials de Venezuela, a través de la Gispert, que es havia exiliat a Venezuela, va poder mantenir contactes amb algunes editorials, però tampoc va tenir gaire èxit. Finalment, quan ja veia que això cada vegada era més difícil, l'editorial Ariel es va posar en contacte amb ell per començar a treballar en la presentació o en la preparació del text que havia presentat l'Andreu Castells per ser editat. Aquest procés va ser molt laboriós perquè l'Andreu a l'hora d'escriure era bastant caòtic, es van haver de fer moltes correccions d'estils, interpretacions de coses afegides que no quedaven clares,
interpretacions de notacions escrites al marge a mà. Vol dir que la tasca de preparació de l'edició va ser força laboriosa. Finalment, al cap d'un bon temps, superades aquestes dificultats tècniques, venien les altres, superar la censura. Va aconseguir l'obra aquesta superar la censura sense dificultats. No hi van fer correccions, el van publicar tal qual havia estat revisat per l'editorial Ariel, i sembla ser que aquí hi va tenir un paper important l'historiador Ricardo de la Cierva. Ricardo de la Cierva, aleshores, era el director general de Cultura Popular i president de l'Institut Nacional del Libro Espanyol, i estava molt ben relacionat amb l'editorial Ariel, a la qual havia de tornar alguns favors. Havien publicat no feia gaire una obra important del Ricardo de la Cierva, un manual d'història d'Espanya. Per tant, sembla ser que la intercessió d'en Ricardo de la Cierva va ser decisiva per superar les possibles traves administratives que s'hauria trobat el llibre, segurament, si no hi hagués hagut l'intervenció d'aquest personatge. Finalment, l'abril de 1974, una data molt assenyalada, 14 d'abril, va sortir a la llum Les Brigades Internacionales de la Guerra d'Espanya, un llibre, com veieu, de 685 pàgines, amb una tirada de 4.000 exemplars, que es venia a 800 pessetes, de les quals Andreu Castells en cobrava un 10% de drets d'autor. És a dir, com a mínim, li van pagar una mica o una part dels viatges i la feina que va haver de fer per elaborar aquest llibre. És un llibre que va tenir un èxit relativament important si tenim en compte que al final del 74 se n'havien venut la meitat dels exemplars que s'havien editat. Per tant, se n'havien venut 2.000 exemplars. Era una quantitat relativament important en aquells anys per un llibre d'aquestes característiques. El llibre, no m'extendré evidentment en comentar-lo, és una anàlisi força exhaustiva de la participació de les brigades internacionals en la Guerra Civil Espanyola, en el qual tracta de la seva creació, de la recluta, de l'organització i de les campanyes militars en les quals van prendre part. D'això suposo que en parlaràs tu més àmpliament. Hi ha també un tractament de la seva retirada i un aspecte força important, que és el seguiment que va fer d'alguns brigadistes que després d'haver intervingut a la Guerra d'Espanya van tenir també un paper important en la Segona Guerra Mundial en diversos moviments de resistència contra el nazisme. Conté, a més, un ampli fitxer de brigadistes i acaba, evidentment, amb una amplíssima bibliografia. Durant molts anys va ser l'obra de referència sobre el tema i elogiada per diversos historiadors, més estrangers que espanyols, aquí estàvem encara en una època una mica estranya, i tot i això, algunes publicacions de segon ordre, de divulgació històrica, se'n van fer ressò, però no el que podríem dir-ne les revistes històriques, diguem-ne, de més difusió. El llibre va ser més conegut a l'estranger, en definitiva. Òbviament, el llibre va tenir crítiques, també, i el punt més polèmic va ser el de la xifra total de brigadistes. Andreu Castells dona una xifra exagerada, una xifra que es va anar rectificant els anys i Andreu Castells parla de més de 59.000 milicians, quan les xifres en realitat eren molt més baixes. Tu també parlaràs del tema, allò
Ja, per exemple, Hugh Thomas ja havia rebaixat la xifra a 40.000, el Michel Lefebvre a 35.000 i les xifres que s'han conegut després a partir d'informacions dels arxius russos del Comintern es parla ja de l'entorn de 30-35.000 brigadistes. És a dir, que aquest va ser un dels punts més criticats de l'obra d'Andreu Castells. Un cop acabada l'obra, l'Andreu Castells va continuar fent viatges, mantenint contactes amb brigadistes i fent més fitxes després de la publicació de l'obra. I hi va haver també un altre tema polèmic. L'editorial Planeta va llançar una segona edició més o menys en fascicles d'aquelles obres que es feien de caràcter enciclopèdic no autoritzada, perquè era una versió resumida, etc. L'Andreu Castells va dir que no i la van haver de retirar del mercat. O sigui que la cosa va acabar única i exclusivament en la primera edició del 1970. Bé, no m'allargo més perquè em sembla que és el temps que m'havien donat. Gràcies per escoltar-me. Bona tarda. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies al museu per haver comptat amb mi per presentar el projecte Citbrin, per parlar d'Andreu Castells i també per poder acompanyar a l'Esteve en aquesta presentació. Bé, jo no afegiré res sobre la figura de l'Andreu Castells perquè amb la conferència de l'Esteve, aquesta extraordinària conferència, jo crec que ja n'hi ha prou. Però sí que m'agradaria explicar-vos la meva història, d'amor acadèmic amb el llibre de l'Andreu Castells, perquè penso que us interessarà. Bé, jo l'any 2003-2004, després del doctorat, inicio la meva tesi doctoral, penso la meva tesi doctoral, tinc una formació híbrida en biblioteques i arxius i com a historiadora també, i treballo al Pavelló de la República. Llavors tinc molt clar el tema que vull fer. Jo vull fer un sistema d'informació digital que identifiqui a tots i a cada un dels brigadistes que van participar a la Guerra Civil Espanyola. Llavors, com ens passa a molts dels investigadors, quan busquem, fem una recerca, busquem el document, el moment Sàpiens, i el meu moment Sàpiens és el llibre de l'Andreu Castells. Bé, el que he fet ha estat agafar petits fragments del meu text de la tesi que parlen del llibre de l'Andreu Castells i per què va ser el meu gran llibre. És a dir, jo necessitava noms, necessitava llistats per poder començar a treballar. Estem parlant de fa gairebé 20 anys, no estaven en accés obert com ara els arxius soviètics, no hi havia les bases de dades, els buidats de molts dels arxius i molts dels fons documentals i tampoc s'havien fet les publicacions que hi ha actualment. Llavors, clar, el llibre de l'Andreu Castells, quan el vaig veure, realment vaig pensar això és el que jo necessito. Començarem una mica pel final. Tenia un índex onomàstic fantàstic, meravellosament ben elaborat, malgrat que poguessin haver-hi duplicats i amb els noms, etc., o errors, però sobretot tenien el país de procedència dels brigadistes i per nosaltres, com després us explicaré quan us expliqui Citbrin, els àlies o sobrenoms dels brigadistes. Llavors, aquest rigor és una de les coses que jo a més necessitava de cara a poder començar la meva recerca. El mateix autor diu en el prefaci: conseguimos relatos personales de combatientes que venían de la batalla de Belchite. Usamos datos de publicaciones interbrigadistas, noticias de prensa, comunicados de guerra del Ministerio de Defensa. Complia amb un altre dels meus requisits o el que jo necessitava, és a dir, metodologia, rigor científic. Vol dir que utilitzava les fonts primàries, i per tant utilitzava i treballava amb l'hermenèutica de les fonts. O sigui, a poc anava trobant tot allò que jo necessitava per començar la meva recerca en relació als brigadistes de les brigades internacionals. I
L'altre punt important que jo també, i això continua també sent un fragment de la meva tesi, és que és un llibre que dona, o és el primer llibre que dona una visió panoràmica a aquest fenomen i no una visió parcial en funció del país d'edició o de la ideologia de l'autor. Per tant, malgrat totes les limitacions que podien haver-hi en el moment i evidentment tenia els elements o les eines que tenia per confeccionar un llibre d'aquestes característiques, jo la considero, i jo crec que no soc l'única, la primera gran obra bàsica i enciclopèdica de les brigades internacionals. En la meva tesi, perquè veieu que és veritat el que us estic explicant, he fet una captura de pantalla de la base de dades que utilitzava per treballar i veieu que la de fonts documentals de color taronja us marco que la font número 1 de la base de dades era el llibre del Castells. Vull dir que, perquè veieu que realment parteixo d'aquesta font. I després a sota hi ha la base de dades del brigadista, que ha fet un exemple, i el primer llibre que cito és el llibre del Castells. I ara sí que ja us explicaré el Citbrin i com sorgeix el Citbrin. Bé, un cop presento la tesi l'any 2008, l'any 2010 demanem amb la que havia estat la meva directora un projecte I+D al Ministeri en relació al Citbrin, és a dir, Sistema d'Informació Digital sobre les Brigades Internacionals. I ens el donen, i ens donen els diners que demanem i materialitzem el que havia estat un treball de recerca, o sigui, una tesi doctoral, en un projecte I+D això finançat pel Ministeri. Llavors, nosaltres partim de la base metodològica de Citbrin és les fonts que s'han publicat fins ara parlen de les brigades internacionals com un fenomen col·lectiu. I si parlaven individualment, eren d'aquells que havien estat representatius, o bé des de l'àmbit polític o des de l'àmbit militar dintre de les brigades internacionals. Però la hipòtesi de treball de Citbrin és volem saber la història individual i tot el que els va succeir a tots els homes i dones que van venir a lluitar aquí, d'arreu del món, deixant-ho tot per lluitar contra el feixisme. I aquesta és la hipòtesi de treball de Citbrin i el que intentem fer amb el nostre projecte. Què volem saber quan treballem en Citbrin? Volem saber quants eren. A mesura que us aniré ensenyant com funciona el projecte, estarem posant una mica de llum en aquesta xifra que balla tant, perquè nosaltres ja veureu que treballem amb registres individualitzats per cada un dels brigadistes. Volem saber qui eren, és a dir, on militaven, quines professions tenien, si havien estat vinculats a alguns partits o sindicats en el seu país. Volem saber tota la seva història prèvia i relacionar, o què els va fer venir, què els va portar a venir a Espanya. Com s'organitzaven un cop van venir aquí, com s'organitzaven les companyies, els batallons, les divisions, les brigades, i com i de quina manera van venir a Espanya i què els va motivar, entre moltes altres coses. Llavors, el que vam fer va ser, molt bé, tot això ja ho tenim, totes aquestes qüestions ja les tenim, però ho farem amb un sistema digital per poder-ho gestionar tot això. Per tant, seria com el que va fer Andreu Castells amb el seu llistat, però traspassat en una base de dades. Llavors, com que el grup de recerca i també la base metodològica de la tesi érem gent de l'àmbit de les biblioteques i dels arxius, però també historiadors, i per tant la gent de les biblioteques i els arxius treballem amb documentació, doncs nosaltres ho fem a partir de les fonts. I quan parlem de fonts, parlem de tot tipus de fonts, de llibres, de premsa, d'arxiu, de material audiovisual, de fotografies i de recursos web. Tornant una altra vegada al que trobarem en cada un dels registres, per exemple, tenim el país de procedència. El país de procedència és important, però nosaltres sabem país de procedència o volem saber país de procedència i també país de naixement. És a dir, analitzarem també tots els moviments migratoris polonesos que marxen al Canadà, per exemple, entre d'altres. Llavors, tenim la doble informació. Volem saber també quines professions tenien i si després d'aquestes professions, quan arriben a Espanya, continuen mantenint-les. Per exemple, tot el personal sanitari, la professió que tenien en el seu país d'origen, és aprofitar d'aquí i per tant s'enquadren en les brigades internacionals treballant en els hospitals o en els serveis sanitaris de les brigades internacionals. Torno a repetir, el dels àlies o sobrenoms, això ens ajuda moltíssim i de la manera que ho gestionem en el projecte perquè precisament eliminem duplicats. Perquè ja us ho ensenyaré després, tots els registres
amb diferents noms, tots els noms van a parar en el mateix registre, ho tenim comptabilitzat. La militància política, en les batalles i els fronts als quals van participar, i també analitzem, estudiem, referenciem què els hi va succeir després de la guerra, si van participar a la Segona Guerra Mundial, si van estar en un camp de concentració, si van anar a un camp de presos al nord de França, si van tornar, doncs els que van tornar als països soviètics, si van patir les purgues estalinistes. És a dir, tot això també ho interpretem i també ho incluïm a dintre del projecte CIPRIN. Tornant a les xifres, actualment tenim referenciats més de 39.000 brigadistes. Quan dic referenciats vol dir que els tenim identificats i que per tant no hi ha duplicats de noms, és a dir, els noms que una persona que té més d'un àlies o més d'un nom, que n'hi ha alguns que en tenen fins a 12, estan tots inclosos a la mateix registre. Per tant, 39.000 registres oberts de voluntaris, homes i dones, que van venir a Espanya a lluitar o a col·laborar amb la causa antifeixista. I referenciem i tenim buidades més de 2.200 fonts documentals. Quan dic referenciades 2.200 fonts, vol dir que de cada font, com per exemple del llibre del Castells, hi ha gairebé 2.000 brigadistes. O sigui, de cada font podem extreure moltíssima informació. Per exemple, de la font de l'arxiu soviètic tenim referenciats 11.200 i pico de brigadistes. Per tant, sembla que siguin poques 2.200 fonts, però si es té en compte què buidem de cada una de les fonts, és moltíssima la informació. Després, una altra... Sempre aquesta diapositiva m'agrada molt posar-la, perquè jo sempre explico que CIPRIN és un projecte d'agraïment. Llavors, com que és un projecte d'agraïment a tota la gent que va venir a lluitar d'alguna manera contra el feixisme, no comptem només els brigadistes internacionals com a tal. Per nosaltres, tothom que va col·laborar d'alguna manera en la causa té cabuda en el projecte CIPRIN. Per tant, tota aquella gent que encara que no s'enquadrés dintre de les brigades, és a dir, encara que no estigués al front lluitant, tot el personal sanitari, periodistes, observadors internacionals, corresponsals, simpatitzants, militars professionals, traductors, intèrprets, tots tenen cabuda, vols dir que tots tenen entrada, tots tenen registre a CIPRIN. Llavors, molta gent em diu, però llavors tots aquests els comptabilitzeu també com a brigadistes? No, perquè nosaltres, com que som bibliotecaris i arxivers i tot això ho tenim tot molt controlat, hem creat una matèria que és no brigadistes. Per tant, si jo vull saber tots aquells no brigadistes, faig la cerca i aquests queden com un grup a part, d'acord? Però els volem tenir inclosos en CIPRIN perquè volem que tinguin representació en el nostre projecte. En quant a les fonts que buidem, clar, evidentment tenim llibres, opuscles, contemporanis, els fets i també més actuals, però per exemple aquí hi ha una mostra, sobretot memòries, relats personals. Llavors, evidentment, són molt subjectius, però són susceptibles de ser buidats i, per tant, ser referenciats en el projecte. També, igual que l'Andreu Castells, també treballem en fonts primàries, per tant, treballem en premsa. Això són exemples de premsa interbrigadista. Hi ha més de gairebé 200 capçaleres de premsa interbrigadista. El problema és que se'n conserven molt poques i, a més, les col·leccions són incompletes, però igualment nosaltres les buidem malgrat la limitació idiomàtica. Però, bueno, en això estamos. I després, quan parlem de fonts, també ens agrada molt explicar que per nosaltres fonts ho són tot. És a dir, veieu que hi ha aquí com unes plaques, això són les plaques de la sinagoga de Barcelona, que referencien noms de brigadistes. Això nosaltres ho desconeixíem i un investigador holandès un dia em va dir, escolta, com que vosaltres sou d'això de Barcelona, vosaltres sabeu que a la sinagoga de Barcelona hi ha una sèrie de noms de brigadistes? Doncs no ho sabia, ho sabia un senyor holandès, no ho sabíem nosaltres. Bé, doncs vam posar-nos en contacte, vam fer les fotografies, ho vam buidar i ho vam referenciar. Per exemple, hi ha uns llistats, els llistats dels hospitals, una cerca que han fet molt interessant els companys de Mataró, que és casar els noms de la gent ingressada a l'Hospital de Mataró i la gent enterrada a l'Hospital de Mataró, brigadistes internacionals. Nosaltres també buidem aquestes llistes. I a més aquesta gent ha fet una feina, jo des del meu punt de vista molt maca, que és casar els llistats i a més intentar connectar, que en alguns casos ho han aconseguit, amb la família actual que no tenien cap notícia que el seu familiar estava enterrat al cementiri de Mataró. Això és una feina prèvia de recerca que nosaltres també hem aprofitat i hem inclòs a CIPRIN.
Per exemple, el cementiri d'Albacete, que Albacete és el centre de reclutament de les brigades internacionals. Té un centre de recerca relacionat amb el tema de les brigades, vinculat a la Universitat de Castilla-La Mancha. Doncs a Albacete fa un parell o 3 d'anys van detectar a través del Libro de Entierros que hi havia 63 brigadistes internacionals enterrats allà. Llavors els companys d'Albacete es van posar en contacte amb el projecte i nosaltres vam dotar aquests 63 noms de totes les referències que teníem a CIPRIN. Vam posar una placa al cementiri amb un codi QR que va directament al nostre projecte. Vull dir, és perquè us ensenyo una mica que quan parlem de fonts no només utilitzem llibres i revistes, que és el que normalment s'utilitza. Altres fonts. Doncs altres fonts és material d'arxiu. Nosaltres a la Biblioteca del Palau de la República rebem molta documentació o còpies de documentació de molta gent que ens ve a visitar. La setmana passada va venir una neboda neta d'un brigadista de l'Abraham Lincoln i ens va portar documentació referent al seu avi oncle. Doncs això ens passa, llavors aquesta informació la referenciem i la incorporem, perquè és informació susceptible d'estar en el nostre projecte. També oirem tots aquests recursos que hi ha, que actualment sí que s'han posat les piles i tenim, per exemple, els uruguaios, la gent de la columna uruguaia ha fet tot el cuidat de les fonts que hi ha sobre els brigadistes uruguaians. I nosaltres això ho hem cuidat a CIPRIN. Als arxius d'Amsterdam hi ha tots els holandesos. El Canadà Spanish Civil War ha cuidat els canadencs, de la Mackenzie Papineau. Evidentment, Alba té el seu arxiu en línia. Llavors nosaltres el que fem és referenciar totes i cada una d'aquestes bases de dades. I jo li dic la gran joia de la corona és l'arxiu soviètic. L'arxiu soviètic actualment està en línia i el que estem fent és cuidar-lo, però clar, estem parlant de milers de documents. Llavors, bé, en el projecte som forces col·laboradors, però, tal com us ensenyaré ara quan us parli del CIPRIN en xifres, actualment som més de 50 col·laboradors de diverses disciplines, o sigui, som historiadors, bibliotecaris, arxivers, gent de l'àmbit de la pedagogia, de la filologia, per exemple, per tot el tema de la traducció de la premsa interbrigadista en segons quins idiomes, comptem amb gent que parla rus, que parla alemany, perquè ens donin un cop de mà, perquè si no sabem el que diu i per tant no ho podem registrar, referenciar. Comptem amb la col·laboració d'especialistes en la Guerra Civil Espanyola, que moltes vegades ens ajuden, com que el Sebastià que està avui aquí, que ens ajuden, per exemple, en temes d'enquadrament militar. Tenim dubtes de les columnes, de les centúries, dels batallons. Contactem amb un especialista que ens dona un cop de mà i que ens ajuda a registrar-ho tot molt millor. Hem signat més de 20 convenis de col·laboració amb entitats d'aquí i de l'estranger relacionades amb les brigades internacionals. Recentment vam signar un conveni fa molts pocs mesos amb una institució txeca i ells estan buidant tot l'arxiu militar de tots els txecs que van participar a la Guerra Civil Espanyola. Però ho fan ells perquè ells coneixen l'idioma i nosaltres ni l'idioma ni tenim ni el teclat per escriure les seves lletres, els seus fonemes. Actualment posem 15 publicacions sobre CIPRIN que hem fet, però ja n'hi ha bastantes més. I 60 publicacions elaborades a partir de CIPRIN. És a dir, quan dic 15 sobre CIPRIN és com el que estem fent avui si això es publiqués, és a dir, parlar de CIPRIN. Però és que actualment CIPRIN ja és una font d'informació per ell mateix. Veureu moltes publicacions sobre les brigades internacionals i que ara ja ho sabreu, que si hi ha una URL al final de la publicació ja és directament CIPRIN. Posa http://CIPRIN, vol dir que quan parla d'un brigadista ja directament es referencia a CIPRIN com si tothom que estem en aquest món ja haguéssim de saber què és el projecte. Actualment s'han fet més de 20 treballs de final de màster i de final de grau utilitzant el CIPRIN, alguns amb uns resultats extraordinaris. Per exemple, hi ha un estudiant, ara ja no és estudiant, ara ja fa temps que ha acabat i que vol a sola, que és l'Anna Sospedra. Ella va fer un treball molt interessant sobre que es diu Doblement oblidades, dones espanyoles a les brigades internacionals. És un treball excel·lent, li van donar un premi de la Universitat Rovira i Virgili i després li van publicar un llibre. Per tant, és una obra pionera feta per un estudiant en aquell moment de grau. L'Anna és molt bona, però vull dir, era una noia molt jove quan el va fer. Després s'han fet més de 25 presentacions a Catalunya, a Espanya, a Rijeka, a Croàcia, a Helsinki, a Londres, a Amsterdam. Vull dir que és un projecte que l'estem difonent arreu.
Han participat de 3 projectes audiovisuals i s'han realitzat 8 exposicions físiques en aquest partint de Sitprin. Se'n va fer una al Comebe sobre la participació de les Brigades Internacionals de la Batalla de l'Ebre i ara hem iniciat una sèrie d'exposicions que estan itinerant que és sobre el multilingüisme i les Brigades Internacionals. Ha estat a Torelló, ha estat a Banyoles, ha estat a Calella, en aquest moment està a la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona, en breu marxarà a Valls, l'any que ve marxa a Girona, vull dir que és un projecte jo crec de força importància. Com que no sabia si funcionaria la internet, doncs jo he fet una captura de pantalla dels 2 registres que tenim en el projecte, el de la font documental del llibre del Castells i el del Castells com a brigadista, que també té el seu propi registre. El de la font documental del Castells, ja la referència de la font documental i després l'altra diapositiva, la que parla de diapositiva, referencia als brigadistes que hem trobat en aquesta font documental. Com que sí que funciona internet, us ho podré ensenyar, per tant, m'hi entretinc poc ara. I aquesta és la fitxa, també us l'ensenyaré ara perquè funcionarà, crec, del brigadista. Tenim poca informació, però espero que després de la jornada d'avui i a partir de l'excel·lent conferència de l'Esteve l'ampliaré moltíssim perquè aconseguirem segurament alguna fotografia de l'Andreu Castells per incorporar-la, que veieu que no tenim fotografia. I ara, si voleu, fem una petita demo del projecte perquè us hi poseu. I veig que hi ha gent jove que si li ve de gust de treballar-hi i si li ve de gust de col·laborar-hi, ja ho sabeu. I és veritat aquesta última frase, Sitprin no existiria sense l'obra d'Andreu Castells. Us ho dic en sèrio, de veritat. Bé, aquest és el projecte. Sitprin, Memòria Històrica i Brigades Internacionals. No es veu, No es veu? No, perquè no es veu. Tanco la... Sí, perquè he tancat el... Sí? Bé, és un projecte, ja us he dit, de la Universitat de Barcelona. En aquest moment estem sota el paraigües del vicerector de recerca i sota el paraigües del Departament d'Història Contemporània de la UB. És un projecte en català, l'única llengua que hi ha al català, però tenim un aplicatiu que ens permet triar l'idioma que vulguem per poder-ho consultar. Si volem en persa, ho tenim en persa, però no és solament aquesta part, sinó que pots fer les recerques i les matèries en persa o en l'idioma que vulguem. Llavors, aquest projecte té tot el tema de xarxes socials, aquí fem una petita explicació del projecte i veieu, per exemple, aquí són uns actes d'homenatge a les Brigades Internacionals que vam participar-hi fa poc, notícies, aquí quan arribàvem als 38.000 voluntaris indexats, però ja veieu que avui en tenim més de 39.000. Aquí vam, en un partit del Celtic de Glasgow, publiquem la notícia que es va cantar l'himne de la Viva la Quinta Brigada Internacional, que això suposo que alguns ja sabeu d'aquesta notícia. També tenim Facebook, tenim Twitter, tenim Instagram. Llavors, com funciona Sitprin? Farem la prova amb el Castells, d'acord? Farem font documental, cerca i ara anem a buscar la font del Castells. Si vol. Veieu que ens surten 2 fonts documentals. Per una banda hi ha un article que parla de l'Andreu Castells, veieu que està referenciat. Això és un article, parla sobre l'obra d'ell, parlem del lloc d'edició, de l'any de publicació, i aquí els brigadistes que referencia aquesta obra, només referencia a Andreu Castells. Tornem al llibre de l'Andreu Castells. I és la diapositiva que havia fet la captura de pantalla perquè no sabia si funcionaria o no funcionaria. La referència de l'obra, també diem que identifiquem com un llibre,
la referència completa. Nosaltres intentem sempre enllaçar-ho, en aquest cas, com que el tenim nosaltres al Pavelló de la República, donem la referència al Pavelló de la República. Per tant, si tu t'interessa el llibre, el pots anar a buscar directament allà, també el país d'edició, l'any d'edició, etc. I aquí, tots els brigadistes que referencien el llibre de l'Andreu Castells. Llavors, n'agafem qualsevol, fem aquest, tenim un brigadista, país de naixement, país de procedència, doncs veiem que aquest senyor neix a Crespi d'Ada, per tant aquest senyor neix a Itàlia però migra a França, pel que ens diu la fitxa, neix a l'any 1909, sabem que ha mort a Espanya, però no sabem la data exacta, però sí que sabem que ha mort a Espanya. Aquí tenim totes les brigades a les quals va participar. Les brigades funcionen com si fos una Wikipedia, si jo vull saber què és la brigada 14, li poso, i aquí hi ha una explicació de la brigada 14, i un cop estic a la brigada 14 vull saber quants brigadistes hi van participar, és anar jugant, una mica s'imprint, tots els brigadistes que van participar a la 14. Tanco i continuo amb el meu brigadista que prové del llibre del Castells, d'acord? Aquest brigadista, veiem que el pobre va estar en molts camps i en moltes presons. Sabem que va ser a Espanya en octubre del 37, veieu que està pintat de color lila, en l'octubre del 37, al març del 38, a l'agost, setembre i octubre del 38, i aquí una sèrie d'informació relacionada amb aquest brigadista. I ara, a més, el que us he dit abans, com que nosaltres partim d'una base metodològica basada en les fonts, això no ho diem per dir-ho, és quines fonts documentals referencien aquest brigadista. Doncs tenim el llibre de l'Andreu Castells, que el referencien a la pàgina 264, 511 i 522. Tenim un altre llibre sobre els italians o els bombardos de la Guerra Civil Espanyola, que el referencia a la pàgina 53, i un altre llibre que el referencia a la pàgina 54. Si ara la cerca la volem fer per taxonomies, això funciona exactament igual com quan comprem per Amazon o per el que sigui, o és igual, per qualsevol pàgina d'aquestes que triem, doncs vull unes sabates de color verd i de la talla 37, doncs això funciona igual. Llavors aquí fem això, cercador, volem brigadistes, només, cerca, i llavors mostrem els filtres. A mi sempre m'agrada triar les dones. Quantes dones? De 5. Brigadistes cerca, dones, i per exemple que haguessin estat, ara sí, ara quedaré malament, a l'Hospital Americà, ara quedaré malament però no em sortirà cap, però això no és seriat. No, 41. Per tant, 41 dones que han estat a l'Hospital Americà. Heu vist? He triat brigadistes, dones, i he buscat de la llista d'hospitals i centres sanitaris a l'Hospital Americà. Llavors entro a dintre d'aquest registre i el procediment és el mateix. Aquesta persona procedia als Estats Units, va néixer l'any 1899, no combatia, combatia en cos de l'exèrcit, no era una combatent, va estar treballant a tots aquests hospitals, després va participar a la Segona Guerra Mundial, també treballant en un hospital. Sabem que va ser a Espanya des del mes de juny del 37 fins al mes de febrer del 39, era una infermera titulada i torna als Estats Units a bord del Champlain. Fonts documentals que la referencien, doncs tenim un llibre, tenim una web i tenim un altre llibre. I a partir d'aquí podem fer totes les cerques que vulguem, tant de brigadistes com de fonts documentals. Si voleu que fem, per acabar, una cerca en quant a fonts documentals, doncs la fem també. Fem els filtres, que parlin de la brigada Tellman, per exemple, només. Tenim totes aquestes fonts documentals. Veieu, per exemple, això és un diari interbrigadista, veieu? Ataquemos, això és un tipus de premsa interbrigadista. Tenim una publicació periòdica, anem enrere a la cerca que ens ha sortit. De la Tellman hem trobat 30 documents. Això són publicacions periòdiques, això és un article, això és una altra publicació periòdica, això és documentació d'arxiu, això és un article, això és un llibre, etc. O sigui que a partir d'aquí podeu trobar tot el que creieu o necessiteu de les brigades internacionals i constantment hi estem incorporant informació. I ja està, i això és tot.
si algú té una pregunta, aprofiteu. Digui. El batalló de la mort era el batalló de la mort que està visitat, Petra? Perdó? El batalló de la mort. Sí. Aquest era internacional o no? El batalló de la Els mort. milicians, no? Els primers compressions. Era un batalló de milicians. Aquests italians eren anarquistes. Sí, però els que van arribar fins No, a quadrar les brigades. no van a parar a la brigada, van a parar a la brigada no para, van a parar al 653 brigada, com a Guijosa. No sé com no para, Però el Nandos era internacional, el Nandos. Però fins que no es creen les brigades internacionals, les columnes i centúries que hi havia no estaven encara enquadrades les brigades Van internacionals. estar aquí, us van anar a l'Aixós, i el xinx va estar al baix, el meu pare estava el xinx de Bismal. El meu pare va estar a la brigada. Bueno, el meu pare era d'aquí, I la brigada el van posar, al batalló mort que el van dissoldre, el van col·locar allà, perquè era una brigada anarquista, que estava al sud de les fotos de Centelles, i el que surt allà amb el fusil és el meu pare. Surt les fotos de Centelles a l'Anxique. A l'Anxique, després va estar a la brigada. Ell no era internacional, ell era de quinta. Va acabar la guerra, va buscar Naval, el 38, al final del 38, a l'Ebre va ser greu, el moment va enviar al front, al 38, i la setmana calla. Va estar al mes de dos, davant Naval, va buscar-la perquè era quinta, i el vaig dir fer 2 anys a la Quinta i l'Àfrica. Sí, vosaltres recolliu també els mobilitzats, o sigui, els soldats mobilitzats forçosos espanyols que els incorporen a una brigada internacional. Clar, és que a Sabadell hi ha el munt de persones que van ser incorporades en brigades internacionals que eren soldats de mobilitzats forçosos. És que això no sé si correspon al mateix concepte. Són dos conceptes molt diferents, no? És a dir, l'eslovè ve voluntari aquí de tant el feixisme, és un brigadista internacional, etc. Però el concepte és molt diferent del mobilitzat forçós incorporat en la brigada internacional. Però són considerats brigadistes. Sí, o sigui, formen part de les brigades internacionals, però els conceptes No, clar. són molt diferents. Clar. Però els comptabilitzen com a tal perquè a Salamanca, per exemple, hi ha els llistats complets dels brigadistes, hi ha 2 volums de brigadistes internacionals i uns és brigadistes espanyoles. Vull dir que sí, encara que el concepte on són obligats, els altres en principi no. Els mandos italians, l'Argentina va ser els mandos, que també va escapar molts. No la guerra va agafar, el que era una situació, i perquè el Mussolini va demanar que el presumís, perquè estaven buscats, aquests van anar a parar la situació espanyola de la mort. El van anar a Itàlia i es va escapar. El van a Itàlia no els va matar. El Mussolini va reclamar els seus. Perquè Espanya no va reclamar els seus. Per això va anar a camps de consideració. Una pregunta. Tu series capaç de buscar un d'aquests que ha dit l'Esteve? Home, sí, però segur que faré el ridícul perquè no hi serà, No, home, no. Va, vinga. Esteve, algun d'aquests que has citat que havien conegut a l'Andreu? Jo ara tampoc me'n recordo. No, del teu text, aquests que has citat un parell de 3. Has dit un parell de 3 de brigadistes que va contactar o que... El Castell. Sí, que va quedar... Sabeu que no sortirà això? Posant en el filtre nacionalitat espanyola, no? No, perquè No. no són espanyols els que parlaran, no és els que Has citat 2 o 3 noms. Sí. De l'altre és aquest, el Washington. No vull fer quedar malament, Sí. Mira, de moment tinc aquí, veus com he posat coma i no he especificat a quina base de dades ho volia posar. No, quedaré molt bé, ja veuràs com sí. Com que no he especificat si volia brigadista o font documental, em dona tot el que he trobat, d'acord? Per tant, veieu aquí que diu el comandante jefe de la brigada Huachet Coma, que això és un article que hi ha,
Hi ha aquest que té un nom semblant i aquest, veus, com si ha foto i tot. I a més amb rostre. És aquest, no? Veieu? Mira, aquest és un exemple del que us he comentat dels pseudònims o àlies. Vegeu que ja pel mateix nom hem localitzat quatre variants diferents. Nosaltres ho incluïm en una única fitxa. Per tant, les xifres aquestes que parlen una mica en general, nosaltres metodològicament, com que tenim aquest rigor de posar-ho tot en una fitxa, és exacte. Evidentment que anem polint-ho i anem trobant duplicats o arreglem, etc. Però aquesta persona, que potser podríem trobar-la llistada en diferents llocs en 4 o 5 registres diferents, aquí ho tenim inclòs en un sol registre. Tenim que és l'exèrcit de terra, era de la brigada 129, l'agrupació de reserva de la 45 divisió, del batalló de Brovski. La brigada 11 de Castells va derivar en la primera va estar la brigada mixta 13 i després en la 121. De Castells. Això és un examen. I després, això és una pregunta, teniu comptabilitzats quants rostres de brigadistes ho heu pogut? Quants nostres? Fotos d'ells? No, a veure, nosaltres incluïm en el projecte, clar, hi ha un tema de drets, val? Clar, nosaltres no podem posar totes aquelles fotos que trobem. Llavors, les posem en baixa resolució, perquè com que és un projecte de recerca de la Universitat de Barcelona, i les hem de posar en molt baixa resolució, les que trobem, per exemple, l'Abraham Lincoln. L'Abraham Lincoln, si tu la poses en baixa resolució, no et diuen res, val? És un projecte de la UB, no passa res. Però, per exemple, les de l'arxiu soviètic, que trobem moltes, que estan incloses en el full que omplen quan arriben a l'Albacete, aquelles també les poses en baixa resolució. El que nosaltres no podem fer és utilitzar fotografies que hi ha publicades en els llibres, que són d'autor i que són de fotògraf i que no tenim els drets. Llavors, per exemple, és que clar, hem anat fent com petits acords. Per exemple, les fotografies que tenim dels holandesos, com que hem fet un acord amb ells, podem incloure les fotografies dels holandesos. Amb els austríacs també tenim acords amb els alemanys, que és el porta tot això un alemany que es diu Werner Abel, també podem incloure-les. És a dir, com que el projecte cada vegada està agafant més volada, fem petits acords sobretot pel tema dels drets. Llavors, moltes vegades, quan no hi ha la fotografia, a part que pot ser que no la tinguem, pot ser que no tinguem els drets i per tant no la podem incloure. No, i no és una pregunta, però que jo crec que de Castells té molt mèrit el tema que sense mitjans va aconseguir tota la informació i en aquella època també, que era més difícil. I després tot això que has explicat, jo no en tenia idea, però trobo que ara tot serà digital i tot serà per internet i tal, i jo tinc una pàgina d'història de Sabadell i ho posaré. Genial. Molt bé. Està, doncs? Va, moltes gràcies. Quan s'ordena la retirada de les brigades, teòricament es fa efectiva el 38 ja ho puxa un fet que ja més o menys que no tots els brigadistes marxen. Hi ha un grup de brigadistes important que es queden aquí, que llavors es troben amb el merder de la revolta del Passau, i després hi ha també un altre grup de brigadistes que continua aguantant a la Granola Manxa. Sí, perquè nosaltres no interpretem les fonts, és a dir, el projecte és perquè els investigadors facin recerca. Nosaltres ens donem totes les fonts i totes les eines, però nosaltres no interpretem les fonts. Fins i tot si les fonts hi ha contradiccions o diem, segons aquesta font va participar d'aquesta batalla o va morir aquest data, però segons aquesta altra font diu això, i aquí t'ho deixo i ja t'ho faràs tu, perquè pensem que és la manera que s'ha de fer un projecte d'aquestes característiques. Camaradas, cubrid los parapetos, que la vida no es vida sin la paz. Defended con el pecho vuestros hijos, os ayuda la solidaridad. Defended con el pecho vuestros hijos, os ayuda la solidaridad.
saciar la sed.